Quatre motius que considerem que som l'alternativa d'aquest govern que hi ha hagut durant aquests 8 anys. Un, perquè som poble. Venim de la base, de fet ens quedem a la base perquè no concebim aquest projecte com per escalar i per arribar més amunt que per treballar pel nostre poble. Perquè som persones apassionades, perquè ens estimem el nostre poble, perquè el volem millorar, perquè estimem la nostra memòria col·lectiva i perquè volem deixar un poble millor pels nostres fills i filles i nets i netes. Venim d'una generació que està al mig entre els joves millennials que pugen i els nostres pares que van treballar durant la transició per millorar el nostre poble. I després perquè ho volem fer junts, perquè volem trencar amb el frontisme històric de nosaltres i ells i volem començar a pensar en global tots junts i juntes per millorar el nostre poble a través de les nostres institucions, el ple municipal. I us demanem que ens ajudeu a fer campanya entre els vostres veïns i veïnes del carrer perquè necessitem la màxima força possible perquè el 26 de maig puguem veure per fi aquest canvi al poble. Gràcies a tots i totes. Junts, el poble hi guanya.